eixa alegria i aquest gran goig interior que és nat un rei senyor d'immensa sobirania. Una estrella veig que em guia i aniré pront a cercar, però ara vull adorar amb esperit i de cor i li he d'oferir fort després que el pugui encontrar. Una volta en el temps, estic jo tot abraçat. Conec que el rei externat, fill del Déu omnipotent, tan suprema majestat, lo cercaré apresurat, ell sencer li oferiré, i en tant de confessaré la seva dignitat. Estic com a transportat d'entusiasme i alegries. Veig clarament que el Messies, rei dels judios, és nat. Adora en terra postrat aquest gran rei celestial, que és l'etern pare igual. Llavors, ja em poso en camí per dir d'anar-li al rei. Doncs tothom ho fa. Déu guard, vostres majestats, creien que estic molt content que aquesta estació de tren a Barcelós, aquí encontrats. Digue'm-me si el guia l'estrella que em guia a mi, perquè si això fos així, disponc que us acompanyem tot el restant del camí. L'estrella de què ha parlat va i mort de l'Orient, i per anar a son seguiment ha sortit determinat. Sent per cert que m'ha anunciat amb el seu gran resplendor el naixement d'un senyor, rei d'infinita grandesa, i el cerca en tota prestesa per tributar-lo o no. El que m'acaben de dir també a l'estrella observant, és el que m'ha obligat a emprendre tan llarg camí. No em puc més detenir. Has de pressa donar-lo per escoltar-lo. Els 3 dius que eixa estrella seguirà i et segur trobarà. Per part meva, ben que bé de que anem, els 3 plegats, si així estem determinats. Jo dic el mateix també, resolguem el que hem de fer després d'haver-lo encontrat. Aquest gran rei resignat, humilment adorat, i aquests dons i humanitat. Doncs, molt bé avançat. Digue'm-me, no han reparat que l'estrella l'han perdut? Ella ha desaparegut després que aquí hem entrat. Tal volta aquesta ciutat ha anat al rei celestial. Aquesta és la capital. Doncs quasi no es pot dubtar. Ella poden preguntar i no nos pot anar mal. Sigueu molt ben arribats. Si cosa se li ofereix, aquí som. Doncs m'apareix que són un gran voluntats. Diguin-me, estan allò fets. Ja tenen casa parada. Aquí trobaran posada en que si els tingués. I vos en mercè molt més perquè el seu fora. Molt bé. No necessitam, senyor, cap ni un enlaçament. Doncs hem vengut simplement per cercar el Redentor. Si no vol fer el favor de mostrar-nos on és nat el fill de Déu humanitzat. Això sí, l'estimarem. També li satisfarem. I serà molt ben pagat. Senyor, ja som de parer que els hauran enganyat. Podem-nos quedar burlats perquè no hi ha perdó. Diguin-me, com pot ser el món tan gran naixement i tot el poble i la gent d'això no estigui vida? No sé qui pot haver estat que ha tingut tal pensament. Que mos hagin enredat no ho volem concedir, perquè no nos pot mentir aquell que ens ha encaminat. En què mos veig plegats. Som de distintes nacions. A vist dels ser ambicions del rei que es n'ha entengut, i a l'altre hem vengut obsequis i adoracions. Tots donem per assentat, fundat en les profecies, que ha de venir el Messies, i no hi pos dificultat. Però
Si fos arribat el temps de tanta alegria, tot el poble ne sabria una tan gran novetat. I per tota la ciutat públicament seria. Nosaltres pensàvem el mateix que vos està pensant. És ben cert, això se va dir només paraules. Si dir-nos volgués, el lloc on hem d'anar per voler encontrar. Això simplement voldria evitar el després partit per anar-lo. On puguin encontrar el fill de Déu, jo no ho sé. Parlar amb el rei puc fer, que tal volta ell ho sabrà. Tot el que me respondrà no ho diré senzillament, perquè així, més fàcilment, de tots molt ben informats, puguin anar tranquil·lament a lograr el seu llibre. Si us plau, professor. Senyor, aquí són vinguts tres homes molt principals, nobles, rics, de gran cabals i, sobretot, molt sabuts. Una estona els he tingut i amb franquesa m'han parlat, perquè havent-nos preguntat el que anava a cercar, m'han dit que van adorar els reis dels reis que ja has anat. Major nom, i serà el que m'acabes de dir. Ves pront a fer-nos venir, veurem això que pot ser. Estaré molt mal a pla fins que amb ells hauré parlat i sabré que ens ha enviat a cercar-lo per aquí, que això m'interessa a mi, per conservar el meu regnat. Hola, majordom. Com va? El que estiguis enfadat. Que hi ha res de novetat que el poble es vulgui alçar. No seria res del poble que es facin executar, mentre no li falti pa, la seva conducta és nova. Idò, què és el que hi ha de mal? Tu no rius ja com calia? Amor, que has anat al Messies! No trobes això, sisplau! Vinga, que tu sempre et creus totes les coses estranyes. I mentides i patranyes per veritats te les veus. Ara m'acaben de dir que es passegen tres perduts. I que estàs molt segur? Que jo l'he tingut aquí un instant que els he tractat, parlant-me del seu intent, m'han demostrat clarament que són homes il·lustrats. Ells saben per les estrelles, la lluna, el sol i la terra, que hi haurà fam, pesta i guerra, i que veurem meravelles. Diuen que els hi aparegué una estrella singular i que aquí els va guiar a cercar el rei verdader. No posi dubte que són uns homes de gran ciència i d'una gran experiència per anar corrent pel món. De riqueses i cabals, pareix que van ben proveïts. I a més de ser molt rics, tots són persones reials. I en el rei que li has dit? Ara no t'has de sortir. I què tal? M'ho pot dir? Amor, està molt enfurit. Molt malament m'anirà l'assumpte pel que venia. Deixa'l per un altre dia, que avui no t'escoltarà. Tant i tant s'has alarmat que quasi feia flamada. No recordo que cap vegada l'hagi dit tan enfadat. Aquest que s'ha dit aquí m'havia fet venir. Pareix que els vol sentir. No sé què serà aquest dia. En aquest cas me convé un altre dia tornar. No fos que el seu parlar no li caigués massa bé. El pobre hem de parlar dins de la cambra. Si no s'incomodar-nos, los mentida. Pensa que els vol preguntar de molt com han pensat. O també si han descansat els treballs del seu temps. I vostès, si podran dir, doncs ja.
Nobles senyors, Déu nos guard. Què és aquesta novetat que vostès han donat pas? Sens dubte, ningú la guard que en aquesta bona ocasió tindré la satisfacció de saber vostès qui són, el que cerquen per el món i la seva pretensió. Tot tres són rei coronats que de molt lluny han vengut per un sant impuls moguts del cel que nos ha inspirat. Els cors tenim inflamats d'un amor pur i sagrat. I així, vostra majestat, si és del seu gust i volgués, informar-nos d'on és el més gran rei recent nat. La notícia que me donen me fa estar molt admirat, perquè no m'han arribat veus que tal cosa pregonia. Diguin-me, doncs, i perdonin si han trobat qualque senyal d'aquesta persona real que en prendre els ha obligat un camí tan dilatat en temps de fred i tan mal. Nosaltres hem reparat que aparegué a l'Orient una estrella resplendent i de suma utilitat. Ha estat la seva voluntat, que no ha inflús bo que no dona, perquè els seus raigs són de tal bellesa i primor que amb el seu gran resplendor il·luminen tot el món. No pots dubtar que haurà hagut la singular meravella de pregetar l'estrella, cosa que jo no he sabut. I això els ha obligat a emprendre tan llarg camí. Per allò que me puguen dir que un gran rei s'hi ha anat, aquí hi pots dificultat i no ho puc consentir. Ja pot estar descansat de que ja ha anat el gran rei. Però mos amb la santa llei per tot cel, així ho ha declarat. Això doncs ens ha obligat a venir tot i s'encant per poder-li presentar aquest Cristi per aquí. I amb els seus peus que ens ha donat. Notícia no puc donar del nat Messies promès, perquè el cert no sé res. Però m'ho puc informar. Jo m'aniré a congregar després, a l'instant, al moment, la junta més eminent dels doctors de la llei per saber d'aquest gran rei en lloc del seu naixement. Si no fa aquesta mercè, li serà molt agraït. El seu noble i sant desig no tardarà en complir-se. Vagin doncs a descansar, que estaran molt fatigats. Aquí seran allotjats. El meu palau m'han d'honrar. Són aquests doctors de la llei. Diguin-los que jo los mano, que vegin si no donaran notícies d'aquest gran rei. Aquests savis de l'Orient no duen molt bones noves, i per mi el rei vol fer proves que li aniran noves. Hem pres com ara de Sant Senyor a qui som vengut, en la major prontitud per servir sa majestat. És precís que averigueu on naixerà el Senyor, el Messies Redentor. Després me contestareu. Què és el que ha volgut el rei? Que li diguem dins breu dies on naixerà el Messies, promès en la santa llei. Això és cosa averiguada, ja ho sap tota la gent. Digue'm-li ara un moment, és l'escriptura sagrada. La llum que ha congregat per veure si d'ell sabria, el rei Crist naixeria, d'acord que s'ha declarat, que ha de ser ciutat de Betlem de Judea, perquè l'escriptura hebrea ens ho diu molt clarament. Quan veig consta expressament
naixement de Sant Profeta Miquel. I vostès que han reparat per algunes conjectures de les santes escriptures que el temps sí és arribat. Ai de mi si Crist és nat. I serà del meu imperi. El meu regne en captiveri molt prompte s'ha de mudar i ha d'anar a parar una suma misèria. La profecia aquí està. Si vol, bé la pot llegir. El text comença. Tu, Belén, terra de Judà. On ha de ser, es diu clar i sabem ser fonament. Però quan això serà no podem averiguar ni els temps crítics ni els moments. Aquesta explicació a mi me satisfà molt poc. Me diuen el lloc i se deixen la millor. Vejam si s'aclarirà més aquesta profecia, fixant el lloc i el dia en què el Messies vendrà. Tindrem junta de doctors i veurem si pot ser. Qui és aquest senyor que poden entrar en volar? El rei s'enfada i s'avança. I està carregat de foc. Per mi tota aquesta dansa no li durarà de bo. Veig de part de Monsenyor el rei que els havia dit que si gusta de dir ell n'haurà molt gran. Molt desitjós de trobar la pàtria d'aquest nou rei, per els doctors de la llei he pogut averiguar que, segons la seva gent i els textos de profecies, ha de néixer el Messies a un poble d'Orient que es diu Belém de Judà, província dels meus estats. Podem anar descansats. Ningú ens molestarà. De Belém a la ciutat, si tenen gust, aniran, i allà preguntaran pel més gran rei recent nat. Després d'haver-lo trobat, notícia m'han de donar, perquè a l'instant pugui anar a prestar-li obediència i en la major reverència el vull també adorar. Amb el seu real permís, el nostre camí seguiràs. I després, quan tornarem, de tot donaré permís. Si volen tropes i guies, entenc, i els hi donaré. Però d'això s'ha de menester per encontrar el Messies. Facin, doncs, el seu camí. I quan hauran adorat el Messies recent nat, tornin a passar per aquí. La Sibil la fe venir, veurem ella que me'l diàleg si me consolarà, perquè ja no me puc sortir. Si és cert aquest naixement, m'he de desesperar i no és d'estranyar que faci un tro i rebent. Si el rei de los reis és nat, tindrà Herodes gran pesant, perquè ja se deu pensar que acaba el seu regnat. Ell està molt enfadat. Alguna cosa hi haurà, jo no sé el que serà. Però a tantes de consultes no duran bones resultes, o si no, el temps ho dirà. No temi, ma majestat, que no quedarà tot sol. Aquí té al seu costat el cercle de la consol. Ole! Senyor, res li faci força de tot quan li faci un veure. Qualcuna no n'han de veure i qualcuna n'han de tossa. Ara. Tota plena de temor, obeint son manament, son vinguda prontament. Que vol de mi, gran senyor? Vull que amb tota claretat i sense ocultar-me res diguis en què consisteix el que està profetitzant. Perquè te puguis defensar i a ningú tinguis temor. Com a rei, emperador, meva espasa te vull donar. Al
creuré i sense patir turment ho passaré alegrement i en el meu tron estaré. Tanta pena i tristor l'anticrist ha de causar, prompt el faré matar i quedaré emperador. Tanta d'oscuritat, ninguna tristor tindré, perquè ben il·luminat el meu palau ja tindré. Fonts han de cremar. A mi cruel turment m'adona i ja puc tirar sa corona que el Cèsar em va donar. Jo no hi aniré, i aquell qui me'n parlarà, amb més tropes el prendré, i prompt el faré matar.
Tolpoderós, qui venga del cel gloriós. Més amb mi poder no tindrà, ni el seu foc me cremarà. Contra mi, emperador, m'haurà semblant traïció de venir a perjudicar. El meu poró provarà. Trist de mi, que faré? Per cert, cridat no seré. La corona s'apartarà i mon regnat s'acabarà. I eternament en l'infern cruel torment farà sempre condemnat. I si el dia no fos nat. Si és cert que és nata nit, mon Jesús, rei infinit, mon cetre i corona han caigut, ja estic del tot perdut.
Aquesta eliminadora s'explica molt malament, senyor. Ell és la traïdora, fàcil de callar la veu, si com un cocora. Jo, jo vaig de la ressò, i m'estic com un lleó. Senyor meu, no temi, no, que governa tot el món. Prendrem resolucions. Jo crec que tantes raons m'han de ser molt del contrari. Jo no entenc aquest embolic, però t'han de consultar a la fi resultarà que nostre rei. Paraules. Déu guard, vostra majestat. Com ha passat la nit? Fatal, secretari. Estic molt trist i molt enfadat. Quina causa serà? No me preguntis a mi coses que han de succeir. Ditxós que no els veurà. Que hi ha notícies secretes d'altra conspiració. Tu te'n toques, Abreu, que tenc ordres ben estretes. No, tot el seu estat li està molt obedient. Sumís i ella ni content de servir a sa majestat. Ahir foren els seus dies que tots els vassalls honraren i ja mai se celebraren amb més festes i alegria. Tantes demostracions que el poble li va donant estan molt bé, declarant que no vol revolucions. Doncs no coneixen d'història ni en tenen coneixement d'altre rei més excel·lent els homes de gran memòria. Com doncs possible serà una altra conspiració? No hi ha que tenir temor, el poble l'obeirà. I jo molt satisfet estic de la seva obediència. A un rei de tanta clemència, qui no li estarà agraït? Digues, que has vengut correu. No, aquí tenc alguns oficis, però parlant de notícies que res de mal donen feu. I tu que no has sentit xerrar de que has vengut el Messies i a mi dins breus dies del tron no m'han de llevar. No sé què fer-li, però, senyor, per mi tot quan li han dit no és més un ardit que jo sabré descobrir. Com és possible, senyor, que n'hi hagi cap d'imprudent que derrocar el tron intent de tan gran emperador? I tantes tropes que té, no li serviran de res. Jo crec que està ben entès que ells moriran primer. I tu sabies que ja he consultat els tutors de la llei i la civila i de consell m'adonen tots que Crist és nat i que el seu regnat s'estendrà de llevant fins a ponent i que prontament tot el món conquistarà. Sap per mi que és de cruel haver de mantenir guerra per mar i per terra amb un quix baixat del cel. De què aneu a aquesta hora? Home, el món has tornat, hem d'anar de lligat. No, rei, no hi entraré. Fos tard, una visita. Rei de necessitats. Esperava un instant que la mà alborotada. El rei aquesta vegada se m'acaba. Senyor meu, Què és el que vols? Sempre m'has de molestar. Són visites, pots tancar i deixar-nos fer tot sol. el capità general de fora l'està entretengut. I segons he conegut, les coses li van molt mal. Digue-li que en té el moment. Veurem quines noves du. No tingui por de ningú, el poble està content. Les coses van mal, molt mal. La civila i el doctor ja l'han posat furiós. I ara ve el general, que no el posarà llollós. Ha dit que hi podeu entrar, però si dus mal de nova, així com el rei se troba, no sé com ho sabirà. Ha dit que podeu entrar. Senyor, no podem dormir, ja fan de nou per la plaça i el poble tot en massa diu que no el vol servir. És precís prendre mesures fortes, que siguin severes per llevar les quimeres que els reis han expergides, perquè si no, la corona de nou n'estan desitjada del cap
i serà encara si el mar camí no el dona. Si el Messies és anat tan és fàcil de trobar, més tard ells ocultaran no respon de l'estat. L'espasa que em va donar quan em nombraren era la batalla campal el Messies vencerà. Però abans m'apareix que hi ha un altre treball, senyor, i t'ho consell perquè la causa ho mereix. Que te pressa, secretari? Ja hi puc anar confiat amb un poble que està alçat a favor del meu contrari. Quin és aquest remei per jo mantenir la pau? Digueu, general, digueu, i el moment s'aplicarà. De seguit, jo m'anaria sense contemplació a degollar tots els minyons de 3 anys fins a un dia. Estén el decret, segons diu el general. Senyor, i quin mal li han fet aquests diners? Estén, que tu poc t'importa en què m'hagi de costar el meu tron conservar la sang de tot el meu poble! Senyor! Hagis acabat. Recorda que jo som el rei i per mi no hi ha més llei que la meva voluntat. Per evitar un gran mal a tot el meu gran imperi i fugir del cautiveri, dic al meu general: man, i vull que complit sia que dins tot el meu estat mateu els nins que han anat de 3 anys fins a un dia, sense tenir compassió pels plors de totes les mares ni a les llàgrimes dels pares. Jo ho man, i és precís fer-ho. Herodes. Quan la pàtria està afligida per algun conquistador, doncs els fills mostren valor. Per ella donen sa vida. Soldats, sigueu valorosos, no temeu no al Messies. Jo us promet que en breu dies tornarem victoriosos. De llorer, de sempre viva, corones em portarem. Direm tots en altra veu: visca el rei! Visca el rei! Visca! Parlem francament. No t'apareix molt prudent el decret que vam donar. Si el Messies que esperam és algun conquistador, francament li dic, senyor, exèrcits necessitam. I més dic, si el poder seu està recolzat pel cel, el rei pot ser més cruel. Em vaig anar contra Déu. I perquè això és contrari a tota classe de dret, va renunciar a l'Isomet del càrrec de secretari. I tu que has oblidat que jo som el teu rei? Vés-te'n, Bisonat! Si passes aquest portal, el teu cap per amor. Aquesta és la teva prudència. Així tractes en el teu rei? Si he faltat a la llei, imploro la seva clemència. Clemència? Oh, sí, que detendran d'un vassall tan orgullós quan els corps i els voltors serien compte de moneran. On són els meus soldats? Que venguin! Que endavant. Però senyor, quietat! Descans, vostra majestat, que sempre us defensaré, i si importa, moriré en el mestre del combat. Res puc pregar ni sentir contra mon rei, senyor. Ànima, emperador, que hem de vèncer o morir. Ole. Sí. Hem de vèncer o morir. Però morir és només sol! I ja vaig l'infern obert que vol fer aquesta per mi! Ets un poble tot cansat, el poder
d'aquest hombre com un trasto de me tenen despreciat. Ha dit de mi, desgraciat. Un cop a dels grans turments, pensar que he decretat la mort dels sants innocents. Sant, sens dubte, per als cels, contra mi clama venjança. He perdut tota esperança. I tinc els dolors més cruels. La corona me cau d'escat. El sceptre em fuita ses mans. I de ràbia, en breus instants, moriré desesperat. Malàs no fos nat per tant probablement morir. Vaig a l'infern a patir per tota una eternitat. Rabiós, desesperat! Contra Déu, és impossible que volem defensar-lo. Rei del cel, castigar-lo un instrument més horrible. Parades tot s'enrevia perquè el boig és tornat. Jo sempre havia pensat que el dimoni se l'enduria. Pastors, no vos assusteu, jo vos duc l'hora. Anau a aquella cova, el Messies trobareu. L'any de l'andalusia que ha nascut un infant. És avui, aquest dia que tots estem esperant.
Parlem abandonà per veure tant, meravoi. Allà descobre l'estrella que ja mos torna a guiar. Ja la veig, és veritat. M'aparell que s'ha fixat a damunt d'aquella cova. Alegrant-nos. Bona nova. Allà és el rei de Sennat. Us adoro amb humilitat, amo i senyor del meu cor. I aquí vos ofereix cor, o rei de l'eternitat. És etern vostre reinat perquè sempre ha de durar. Vos sou que deu triomfar d'aquell infernal l'Osbel i obrir les portes del cel on tots podrem entrar. Jo vos adoro, Jesús meu, i vull sempre adorar-vos, coneixent ben que oferir-vos, perquè sou vertader, vostra suprema grandesa, en tal extrem de pobresa dins un estable jutjat. Oh, que ser de caritat! Oh, Senyor, que gran finesa! A els vostres peus postrats, a adorar-vos a través. O veu que ja recomanat, el meu cor hem penetrat, de pena considerat, que em mirren d'embalsamar el vostre cor, després de mort. Aquells que tindran la sort de dur-vos a sepultar. Digue'm-me, com ho farem per sortir del compromís de donar a Herodes avís abans de que partia? Altre volta l'hem d'anar cap a son palau real, perquè era dit molt formal, que també el vol adorar. Anem doncs que ella ho rebrà, a mercè i gran favor. Anem a l'emperador i dir tot el que hi ha. Ell es creu que l'heu cuidat. Si el Messies determinat ja el sé que l'heu cuidat. Anau a la vostra pàtria, on se parla cordial, que Déu vos darà la gràcia d'una glòria eterna.